Ja fa dies que he d'anar a la perruqueria? Sí. Però per sort aquest canal no va sobre les meves pintes durant aquest confinament. De fet, sí, porto samarreta, però aquí a baix porto el pantaló del pijama. Yes! A veure, siguem realistes. És diumenge. Res a veure amb el confinament. El diumenge es va en pijama, senyores i senyors. Però bé, el que deia, afortunadament aquest canal no va sobre tot això, va sobre llibres. I en aquest vídeo us vull parlar d'això, de llibres. I a més, d'una col·lecció de llibres que m'encanta. Fem molt de temps que volia fer aquest vídeo. Per una cosa i una altra s'ha anat atreçant. Però aquí estic, per fer-lo realitat. I si tu estàs veient això, és que li acaba. Benvinguts a Entre Lletres. Bé, jo estic obsessionat. Estic obsessionat. Obsessed. Estic obsessionat amb una col·lecció de llibres de l'editorial Viena que es diu Petits Plaers. M'encanta. M'encanta. És una col·lecció que m'encanta. M'encanta el concepte, m'encanta la idea, m'encanta el disseny, m'encanta les històries, m'agrada tot, tot. M'encanta. La idea d'aquesta editorial, o almenys la que ha generat més titulars, és que es tracta de clàssics, de novel·les de molta qualitat, però molt breus, i això el que permet és que gent que no té massa temps per llegir pugui llegir bona literatura en un viatge en tren, en un viatge en avió, etc, etc, etc. Jo no estic d'acord amb això, no estic d'acord. No em crec, sincerament, que hi hagi algú que no tingui temps per llegir. Crec que si t'agrada llegir, trobes el temps. Una cosa que molta gent em pregunta, però no em treus el temps per llegir tant? I els dic, bueno, explica'm què vas fer, i em diu, bueno, vaig anar a fer futbol, vaig anar de pícnic a la muntanya, miro la tele, Operación Triunfo, estic super enganxat a aquesta sèrie de Netflix, i jo els dic, mira, doncs jo aquesta sèrie de Netflix no la veig, tampoc jugo a futbol, tampoc me'n vaig de pícnic. O té sí, no us mentiré, o té, jo miro OT. És una cosa, no?, que rastro de la infantesa, a mi m'agrada OT, és un programa. Algun dia m'agradaria parlar-vos d'OT en relació amb la literatura. És un vídeo que també vull fer. Sí. Però bé, en fi, que dic, jo en vez de fer totes aquestes activitats, doncs estic llegint. Jo gairebé no miro la tele, per exemple. Conclusió, que si a tu el que t'agrada és llegir, i tu vols llegir, i llegir és una prioritat per tu, el temps el trobes. És així. Jo més aviat, la col·lecció de Petits Plaers la veig més com una col·lecció dedicada a l'art. Espera, ho diu a totes les seves primeres pàgines, m'encanta. Crec que és de Chekhov. Sí, Chekhov. L'art d'escriure consisteix en dir molt en poc paraules. Aquesta cita de Chekhov, que apareix a la primera pàgina de tots els llibres de Petits Plaers, crec que és la idea verdadera dels Petits Plaers, i és el de demostrar que es pot crear una gran història amb molt poques pàgines. La cosa és que actualment Petits Plaers porta 10 llibres publicats, jo me'ls he llegit tots, en sèrio que estic obsessed, m'encanten, me'ls he llegit tots. I en aquest vídeo us vull fer un rànquing del que m'ha agradat menys al que m'ha agradat més de tots els Petits Plaers de Viena. En el ben entès que tots m'han agradat, de veritat, és una gran selecció, m'encanta. I bé, ja que són 10, millor que ens siguem al lío, encara m'enrotllaré i això s'allargarà a un vídeo de 40 minuts, que em conec. En desena posició, el petit plaer que m'ha agradat menys és Retrat de Shunkin de Junichiro Tanizaki. Jo he arribat a la conclusió de que el problema el tinc jo, amb Junichiro Tanizaki, i la literatura asiàtica en general. És a dir, en aquest sentit, no culpeu tant a l'editorial, que té un gran criteri, sinó a mi. Jo no connecto amb la literatura asiàtica, i especialment no connecto amb Junichiro Tanizaki. Recentment vaig llegir la seva novel·la La Clau, i crec que de moment és la lectura del 2020 que m'ha agradat menys. Junichiro Tanizaki és un tio molt weird. He de dir, però, que del que he llegit de Junichiro Tanizaki, ja van 3 llibres, aquest és el que m'ha agradat més. En aquesta història coneixem, en primer lloc, a la Shunkin, que dona títol al llibre, una nena de família rica, absolutament mimada, absolutament insuportable, que quan té 9 anys es queda cega, i el que fan els seus pares és encarregar-li a un dels seus criats, el jove Sasuke, que s'encarregui de la Shunkin, que la guiï, que la porti a les classes de música, en fi, que li faci la vida més fàcil a la Shunkin, que és cega. Però a mesura que creix, lluny de que la seva ceguera la torni més humil, més tímida, més simpàtica fins i tot, es torna més capritxosa, només permet que sigui el Sasuke qui la tingui. I el Sasuke, a la seva vegada, en comptes d'allunyar-se d'una persona així, es torna encara més boig per ella. Es sotmet completament als capritxos de la Shunkin. Una mica aquesta història, no? És el punt de partida d'aquesta relació de
criat i dama de classe bona, una capritxosa i l'altra submís a un grau màxim. No sé, a mi no... Crec que la paraula del que sento quan llegeixo a Tanizaki és que la seva literatura és inquietant, és pertorbadora. La paraula és pertorbadora i no em mola. No m'agrada, no estic còmode llegint a Tanizaki. En la novena posició ens anem a Alemanya. Aquell estiu sufocant d'Edward von Kaiserling. Curiosament, la penúltima posició d'aquest rànquing no és asiàtic, sinó alemany. En aquell estiu sufocant coneixem el Bill, que després de suspendre l'examen d'accés a la universitat, el seu pare el castiga en comptes d'anar a passar les vacances a la costa amb la seva mare, quedar-se amb el seu pare, amb qui gairebé no té cap relació, és un pare molt distant, molt fred, molt poc familiar. I doncs al llarg d'aquest estiu calorós, sense poder-se banyar, ens comença a conèixer més el seu pare, com és realment rere la imatge social impoluta que dona. Aquest llibre em pensava que m'agradaria molt més del que em va agradar. Em va recordar una mica a Primer amor d'Ivan Turgenev, però el problema és que en ningú moment vaig empatitzar amb el protagonista, amb el Bill. Em va semblar un adolescent molt coherent, però per mi insuportable. Igual que a Shutkin, em va semblar un adolescent... Tenia unes ganes de fotre-li una colleja a aquest tio, us ho dic així. És un sent d'aquests adolescents que estan tot el rato enfadats amb el món. No sé, vaig empatitzar molt més, per exemple, amb l'adolescent clàssic de literatura de Guardián entre el Centeno. No sé com és en català, ho sento. El Guardián entre el Centeno, tots m'entereu, no? Tot i que també és molt adolescent, aquest protagonista, vaig aconseguir empatitzar molt més que amb aquest. Aquest em va semblar, no sé. En vuitena posició ens trobem amb La ballarina de Ogai Mori. Tot i ser literatura asiàtica, Ogai Mori era japonès, va ser un escriptor que va estudiar a Alemanya i es va enamorar de la cultura occidental i de fet va ser un gran introductor de les corrents literàries occidentals, específicament alemana, al Japó. I a mi una cosa que em va encantar d'aquest llibre de ballarina és que en ell es barreja molt la cultura literària oriental i occidental. Em va semblar molt curiós. És a més una novel·la molt autobiogràfica. El protagonista i narrador, de la mateixa manera que Mori, és becat per anar a estudiar Alemanya. És un estudiant excel·lent, però Alemanya s'enamora d'una vella i pobra ballarina, amb qui comença un tòrrid romans. Crec que és dels petits plaers més petits que hi ha. Són unes 60 pàgines, és un conte. I tot anava bastant bé, però al final em va deixar com... What the fuck? Clar, no us puc parlar més del final perquè si no us el destriparia. Però al final et quedes com... De què collons va el narrador? O sigui, no sé... Clar, quan qui et narra la història et cau malament, tenim un problema. Tot i que després van passar els dies i anava pensant, és un llibre d'aquests que hi vas donant voltes i crec que ja he entès el que ens vol dir Ogai Mori amb aquesta novel·la. No us puc parlar més de veritat del final perquè us destrossaria el llibre. Però en general em va agradar. El gran problema d'aquestes tres novel·les és que aquí la Shutkin em cau com el cul, el Bill em cau com una patada als collons i el narrador de La ballarina em sembla un egoista patològic. Però bé, més enllà d'això, són tres llibres que estan molt ben escrits, de veritat. En setena posició ens anem cap a Rússia amb Dos amics d'Ivan Turgenev. Em va encantar aquest llibre. En aquesta novel·la coneixem a dos amics i veïns que tenen molt poc en comú. Un ha viatjat per tot el món, és cult, és elegant, té una carrera excepcional i finalment, després de tota una vida viatjant i després de mil experiències, decideix tornar a una finca que té. I allà coneix el seu veí i el que serà un gran amic seu, que és un home que sempre ha viscut en aquella finca, que és incult, que no coneix massa més que els voltants de la seva finca. Però tot i així, és d'aquestes amistats, no?, que tot i no tenir res en comú, s'entenen i es fan molt amics. I l'amic que ha viscut sempre allà decideix que el que necessita el seu amic i veí és casar-se. És casar-se perquè li fa pena veure a un partidàs com ell, amb la seva carrera, amb la seva cultura, està sol a la seva finca i diu, tio, t'has de casar. I jo, com que conec el veïnat d'aquí, doncs et presentaré a unes quantes dones que jo crec que podríeu fer bona parella. Aquest és el punt de partida d'aquesta novel·la, que no obstant va molt més enllà d'aquest tema. A mi em va semblar, curt com és, una barreja de Lluny del brugit del món, de Thomas Hardy, i Les vuit muntanyes de... No me'n recordo l'autor. Em recordo del cognom, Cognetti. Crec que era Cognetti. Us deixo la coberta per aquí. Perquè té com la part divertida d'anar coneixent candidates a veure com connecten amb l'amic i per l'altra banda
té aquest contrast entre un home cool, un home que sembla tenir-ho tot, i un altre que no és cool, no coneix tant món, però potser sap apreciar més les coses que el seu amic. I no us dic res més. A mi aquest llibre em va encantar. En sisena posició ens anem cap a Espanya, però de la mà d'un escriptor escocès que segur que coneixereu. Robert Louis Stevenson amb Olaya. Aquesta és una de les novel·letes més desconegudes de l'autor de L'illa del tresor. No obstant, en aquest rara avis, perquè és una història estranya, una història inquietant, gairebé onírica en el sentit més fosc de la paraula, i veureu més l'autor de l'estrany cas del Dr. Jekyll i Mr. Hyde que L'illa del tresor, això sens dubte. El narrador i protagonista és un oficial escocès que ha estat ferit a Espanya, i el metge, quan l'examina, diu: jo ja he fet aquí tot el que podia fer i ara tot està en les teves mans. El que has de fer és reposar, anar-te'n a la naturalesa, viure tranquil, sense estrès, durant un temps, fins que et curis. I el mateix metge li diu que una família vinguda a menys, que viu en una mansió enmig de les muntanyes, ha fet una excepció al seu aïllament i han acceptat que el jove oficial hi vagi a passar uns dies, amb una sola condició: mentre sigui el seu hoste, el jove oficial escocès no pot tenir cap tipus de relació amb els membres d'aquesta família. I aquí, si ets un lector empedernit, hauràs endevinat que aquesta única condició serà la primera que incomplirà el protagonista. I efectivament, en un entorn idíl·lic, però vivint en una casa senyorial fosca i decadent, el protagonista va coneixent els membres d'aquesta família. Una família composta d'una mare amb dos fills. Un és el Felipe, un noi que és una mica ximple, no hi rutlla, i l'altre, que és la misteriosa Olaya. És una novel·la estranya. No agradarà a tothom, però a veure, és el Robert Louis Stevenson. Et sap crear un món de sensacions. És un dels llibres més atmosfèrics de la col·lecció de Petits Plaers. Sens dubte, el llibre més fosc. Tonteja una mica amb el tema dels vampirs, però res és explícit. Et dona més preguntes que respostes. Tot i ser molt estrany, a mi em va encantar. En cinquena posició, a l'equador del rànquing, ens en tornem cap a Rússia amb El regne de les dones, d'Anton Chekhov. Bueno. A mi aquest llibre em va encantar. Em va encantar. La protagonista és tan interessant. És d'aquests llibres que, tot i que funciona perfectament amb les poques pàgines que té, que no arriba a les 100 pàgines, és un d'aquests llibres que t'agradaria que duressin moltíssimes més pàgines per la seva protagonista. I és que la protagonista del Regne de les Dones té una situació molt complexa. Es diu Anna Akimovna i amb 26 anys ja ha heretat una gran fàbrica que dona feina a milers de persones. Tot es desenvolupa al llarg d'un Nadal, però un Nadal rus, allò nevat a tope, una ambientació brutal. Però amb aquestes poques pàgines ja ens presenta una noia que no se sent part de ninguna classe social. I és que la seva família prové d'una classe humil que, treballant moltíssim, van aconseguir fer molts diners i obrir la fàbrica de la que ara ell es fa càrrec. Què passa? Que ella ja no forma part de la classe humil del poble, ja que ha ascendit, però tampoc se sent part d'aquesta aristocràcia que no treballa, que es passen el dia xerrant en el saló i per la qual el protocol és el més important de tot. No se sent part ni d'un extrem ni de l'altre. En aquest relat, Chekhov fa com un esbós del que serà la burgesia, una classe popular que no obstant ascendeix, però que no assoleix el nivell de l'aristocràcia que fins ara ha controlat la societat. I aquesta protagonista es troba en aquesta posició, no? La posició de ser una dona. De ser una dona al capdavant d'una fàbrica, amb tot el que això comportava en aquella època. No formar part de cap classe. Em va encantar. M'agradaria parlar-vos molt més de cada un dels petits plaers, però és que n'hi ha 10, o sigui, és que he d'avançar. En la quarta posició, viatgem fins a París, en una novel·la que m'encanta. He de reconèixer que no el vaig llegir per primera vegada amb els petits plaers. Jo vaig llegir l'edició de Salamandra, però després, clar, si Petits Plaers et surt i diu: publico en català El ball d'Irene Nemirovsky, amb aquesta edició tan bonica, doncs què fas? Què fas? Rellegir-te'l en aquesta edició tan bonica. Quina coberta més preciosa, és com modernista. Bé, parlant del llibre, m'encanta. Un cop més es podria pensar que repetim el tema del Regne de les Dones, ja que el ball està protagonitzat per uns nous rics, és a dir, per gent que fins ara formava part d'una classe inferior i per X o per Y fan molts diners i ascendeixen socialment. Quina és la diferència entre el Regne de les Dones i el ball? És que la família que protagonitza el ball és snob, però snob en el sentit més extrem de la paraula. Són un matrimoni i una filla, i sobretot la mare es mor de ganes d'entrar a la classe aristocràtica
aristocràtica de París, s'instal·len en una mansió en el barri més luxós de la capital francesa, i per donar-se a conèixer a tothom i per entrar finalment en aquests cercles socials en els quals tant ansia entrar, decideix organitzar un ball a casa seva. Un gran ball que no hi faltarà de res. Tiraran la casa per la finestra perquè París se n'adoni de qui són ells. Quin és l'error que comet? Dir-li a la seva filla adolescent que ella no podrà anar al ball, perquè encara és petita. És per adults, això. Què passa? Doncs que la filla d'aquest matrimoni es cabreja. Em va encantar pels seus personatges, per cap on et porta la història i sobretot pel seu final, que deixa a banda una mica la part més còmica de la història, la part més divertida, i li atorga una nova dimensió, una nova profunditat, una nova complexitat. Completament recomanable, El ball, d'Irene Nemirovsky. I entrem en el top 3 i hi entrem amb l'últim petit plaer que s'ha publicat. El braçalet de granats d'Alexander Kuperin. És un conte impressionant. La història consisteix en que la seva protagonista, la vella princesa Vera, ja fa temps que rep cartes d'amor d'un home misteriós, unes cartes apassionades, unes cartes d'un admirador que l'observa des de l'anonimat i l'estima des de la distància, i no se'n pot estar d'escriure-li repetides cartes constantment. La Vera està casada, fins al moment de la història li han tret importància a aquest tema, se n'han enrigut de l'home, però el dia que l'home, amb una carta pel sant de la Vera, li regala un braçalet de granats que assegura és un braçalet que té molta importància per ell, perquè és un braçalet que ha passat de generació en generació dins la seva família, aleshores quan diuen aquest tema de per aquí, això està anant massa lluny, hem de descobrir qui és aquest home, parlar amb ell, amenaçar-lo, però això s'ha de parar. Més enllà del misteri de qui serà aquest home, de què espera realment amb aquestes cartes, el tema d'aquest relat és sobre si aquest home és un boig o realment es tracta d'un home que està enamorat en el sentit més pur d'aquest sentiment, un amor d'aquests que, com diu un personatge en aquest conte, un amor verdader, un amor d'aquests que només té lloc un cop cada mil anys. A mi és una història que em va encantar, me la vaig llegir en un dia, no podia parar de llegir, és molt intensa, a mi em va recordar una mica Carta d'una desconeguda de Stephen Zweig, i creieu-me que això és molt bo, perquè a mi Carta d'una desconeguda em va flipar. En segona posició tenim El petit plaer, que fins fa poc era el meu preferit, i és El blat tendre de Colette. Una història molt atmosfèrica, ambientada en un d'aquests pobles idíl·lics de la costa francesa. I en aquest entorn entranyable coneixem el Philip i la Vinca, un noi i una noia que es coneixen des de la infantesa, s'han passat tota la infantesa jugant junts, es retroben cada estiu en aquest poblet, però El blat tendre té lloc en un estiu molt especial, i és que tant el Philip com la Vinca han crescut i descobreixen que ja no poden jugar com abans, que comencen a sentir coses d'adults, que es comencen a sentir atrets l'un per l'altre, i ja no puc dir més, El plat tendre va sobre aquest estiu. Trobo que encaixa tan bé aquest entorn idíl·lic, estiuenc, que sap construir tan bé la Colette, amb aquests dos adolescents purs, joves, que comencen a fixar-se amb el cos de l'altre. Em va recordar bastant a Agostino, d'Alberto Moravia, publicat per Edicions de 1984, una novel·la també que em va encantar. Però fins i tot amb ambientació, a mi em va recordar a Call Me By Your Name. Aquest amor d'estiu és sensacional. I finalment, no ens movem ni de paisatge, ni tan sols d'estació. El meu petit plaer preferit és Bon dia, tristesa, de François Sagan. Tot i que aquest estan així, eh? M'ha costat molt decidir l'ordre. Però és que trobo que Bon dia, tristesa aconsegueix exactament la mateixa ambientació idíl·lica estiuenca que assoleix Colette en El blat tendre, però hi afegeix més complexitat en la trama. La protagonista de Bon dia, tristesa és la jove Cécile, que com cada estiu se'n va passar les vacances amb el seu pare. Un vidu atractiu que viu cada dia com si fos l'últim. La Cécile i el seu pare es donen moltíssima llibertat. A la Cécile no li molesta que cada estiu la vagi a recollir a la residència on estudia amb una dona diferent, i al seu pare no li importa que es passi tot l'estiu sense estudiar, no li importa que tregui males notes, ni tan sols li importa que surti amb altres nois de la seva edat, simplement vol que la seva Cécile disfruti l'estiu. Pare i filla són molt liberals, gaudeixen del seu estiu i no es preocupen per res. Què passa? Doncs que aquest estiu també el passarà amb l'Anne, una dona que havia estat amiga de la seva mare i que vol posar ordre a la família. Liu a la Cécile que ha d'estudiar, que no ha de sortir amb nois perquè és massa jove. Regula completament una casa que fins ara havia estat completament despreocupada. Cadascú feia el que volia, quan volia. I és en aquell moment quan la Cécile, tot i que admira profundament a l'Anne, decideix fer tot
el possible per fer-la fora del seu estiu i del seu entorn en defensa de la seva independència i de la vida que havia passat fins ara amb el seu pare tan tranquil·la. Brutal. A part d'aconseguir aquesta ambientació tan perfecta, tots els personatges són impressionants, des de l'Anne a la Cecil passant pel pare. Hi ha un gir imprevisible que fa que al final estigui a l'altura d'una història tan estupenda. Bé, jo us diria que si aquest estiu voleu llegir alguna cosa breu, però que a la vegada sigui genial i ambientada a l'estiu, aquestes dues novel·les són impressionants. I aquesta és la meva opinió dels 10 petits plaers que fins ara ha publicat Viena. Des d'aquí m'agradaria felicitar moltíssim a totes les persones que hagin intervingut en l'edició d'aquesta col·lecció. Espero que arribeu als 20, als 30, als 40, als 50, als 60, a l'infinit de petits plaers, perquè de veritat que, tot i que evidentment sempre hi ha títols que daran més que altres, tots són excepcionals, és una molt bona tria i, com us he dit, el disseny és impressionant. I això és tot, doneu-li el like si us ha agradat aquest vídeo, deixeu-me els comentaris si heu llegit algun petit plaer, quin ha sigut el vostre petit plaer preferit i quin el que menys us ha agradat, i si no n'heu llegit cap, quin llibre breu em recomanaríeu. I sobretot no oblideu subscriure-vos en el canal per no perdre-us ningú vídeo. Llegiu molt.